final fent memòria de RTBB. Primer de tot agrair al Tempí i a Acció Cultural del País Valencià d'ací d'Elx per convidar-nos a fer aquest acte, aquest poble tan meravellós que ja fa temps que volia xapar i que avui ha arribat el moment. Per a mi és un plaer estar ací i compartir pensaments i idees amb tots vosaltres i tal vegada dir tot el que sabem. Suposo que també parlarem de llengua, ja que el Tempir i Acció Cultural del País Valencià són associacions per la cultura i per la llengua. Tot això està molt relacionat amb el tema de Ràdio i Televisió Valenciana perquè sense cultura no som poble, sense llengua no hi som i sense Ràdio i Televisió Valenciana no som ni cultura, ni llengua ni poble. Com bé deia Vicent Andrés Estellés, allò que val és la consciència de no ser res si no s'és poble. I jo crec que avui tots estem contribuint a ser poble, a ser país. El tancament de Ràdio i Televisió Valenciana és una conseqüència de l'abús del poder i del malbaratament que ha fet el Partit Popular al País Valencià. És una mostra més de dictatorialisme i de poca vergonya davant el poble valencià. Però tot això ve de molt abans, no sols és un problema polític, sinó de la societat en general, dels valencians i les valencianes. Però no es tirem tota la culpa a nosaltres, perquè de ben tros en tenim. És culpa d'un poder depositat en unes determinades mans polítiques que no han sabut defensar allò que verdaderament era i és important per als valencians. Per què els treballadors de Ràdio i Televisió Valenciana no es van alçar abans? Per què els valencians no ens vam alçar abans? Perquè no ens va donar la gana, perquè no haguera servit de res, perquè en la societat en què vivíem era una societat amb una gran afinitat al Partit Popular, perquè vam estar immersos en un bucle de corrupció i malbaratament dels nostres diners, perquè ens van enganyar. I tot això ara ens porta a no tenir les nostres caixes, a no tenir ajudes socials, a cultura, a educació, a sanitat, a una ràdio i una televisió públiques de qualitat i en valencià. Molts d'aquests motius i d'altres són els que ens han portat a fer aquest documental sobre el tancament de Canal 9. La meva companya Estel i jo estàvem al pati de l'institut i hi havia alguns missatges que ja anaven per les xarxes socials i ens havien dit que ja havien tancat Canal 9. Vaig rebre en aquest mateix moment un missatge de ma mare per WhatsApp i em deia que havien tancat Canal 9. Jo en aquest moment recordava unes paraules que havia pronunciat unes setmanes abans. Vaig dir que si realment s'atrevien a tancar la ràdio i la televisió dels valencians i les valencianes faria un documental sobre això. Llavors, quan no puc estar quiet, Estel i jo vam començar a fer guions i preparar el documental. I mesos després vam quedar amb els periodistes i presentadors per entrevistar-los i començar a rodar el documental. Es va gravar, etc. I una vegada fem el web, la pàgina Facebook i mostrem ja les cares que apareixen al documental, comencem a rebre telefonades de gent, de treballadors de la casa que veien que la gent que havia entrevistat no era la més adequada per parlar sobre aquell tema. Em van dir una pel·lícula totalment diferent, aleshores tenien dos pel·lícules. Quina era la veritat? Doncs això va ser tot un repte per a mi. Trobar la veritat, que és el que realment té que fer un periodista, i això vaig fer. Però després d'haver gravat el documental. Fins i tot vam pensar en no treure el documental lluny, però vam decidir que sí, que la gent havia de saber el que havia passat a Ràdio i Televisió Valenciana i que era necessari contar al món el que s'havia fet en la ràdio i la televisió públiques dels valencians. Doncs possiblement ahir va ser quan vaig començar la meva petita experiència amb el periodisme, però sí com un desig final d'una propera formació en el futur. Per fer la primera presentació del documental vaig tenir que pegar-me els bacs, ja que ningú es volia mullar amb el tema. Llavors vam pensar que
en organitzar-lo individualment, sense cap recolzament polític ni institucional. Amb l'ajuda dels professionals de la veu del País Valencià, tot va resultar més fàcil. La veritat és que estic molt agraït a la veu perquè m'ha donat l'oportunitat de créixer no sols com a futur professional, sinó també com a persona. Són molts els valors que m'han transmès i és d'arrel. La presentació del documental va ser prou exitosa. Jo almenys em vaig quedar molt satisfet. Una vegada passada, després de l'èxit que va tindre, vam decidir que emprendre una gira pel País Valencià perquè des de Vinaròs ens poguéssim veure el documental i xerrar sobre el que ha passat a la Ràdio Televisió Valenciana. Perquè per a nosaltres el documental és l'excusa per a que es parli d'això i perquè no s'oblide que els valencians hem tingut uns mitjans de comunicació en valencià i que el futur és nostre i depèn de nosaltres. Esperem que aquesta desinformació territorial algun dia canvie i puguem tindre una informació veraç i el més important, en la nostra llengua, que viu en una situació de diglòsia. Esperem que així siga i millorem totes i tots com a societat i com a poble. Llavors ho podrem tot. Anant de poble en poble t'adones que sí existeix un país valencià viu i combatiu que sí lluita en contra de les injustícies socials i a favor del seu poble. La veritat és que és gratificant veure que hi ha gent que vol viure en una societat millor i feliç. Com bé deia Raimon, són molts més dels que ells volen i diuen. La veritat és que és així i seguirem donant a conèixer aquesta història de vergonya i indecència que ha sigut la història de Televisió Valenciana. Moltes gràcies, espero que us agradi.